Avui estem en una cantant valenciana que ha revolucionat la música, les xarxes i la televisió. És un artista en tot el sentit de la paraula que ens ha donat grans moments als valencians que també vivim a Madrid. Ella és, per a molts, la reina del País Valencià. Samantha. Hola. Estic molt contenta d'estar així, eh? Fa molt de convoi. Crec que moltíssima gent, quan te'l veu a tu, diu, mira, ja està ahí la valenciana d'Operació Triunfo. Sí. Però com era la teua vida abans d'entrar en Operació Triunfo? La meva vida abans d'entrar a Operació Triunfo era... Jo soc sempre cantant, estudiat, altres coses, perquè ma mare tota la vida m'ha dit, Samantha, això està molt bé, però jo no menjava de cantar, jo soc superfeliç per això, perquè jo el que volia era cantar. Jo estudia turisme, jo cantava en una orquestra, jo estava en Cactus, però 3 o 4 mesos abans dels càstings d'Operació Triunfo, jo em van contratar a Lanzarote, a un hotel, per a ser animadora. I jo supercontenta, perquè ja no és recepció, tal, però a les 2 setmanes van veure que cantava i em van contratar com a cantant de l'hotel també. Buah, jo pagadíssima. Jo, buah, soc cantant, estic cobrant per això, ma mare contenta, meus pares contents, bueno, tots contents. I als 2 o 3 mesos veixen els càstings i dic, boig, a provar. Pim, pam, passen les coses i jo, bueno, pues, a veure què passa. Eres de Beniarrés, sí. Un poble del comtat, i ara estàs vivint a Madrid, com molts valencians que ens toca viure a Madrid. Però t'has vingut per continuar la teua carrera musical. S'ha de viure a Madrid per a triomfar en la música més enllà del País Valencià? No, no s'ha de viure a Madrid per a triomfar. També la paraula triomfar és un poc relativa, no? Però sí que és més còmode. Madrid és com el centre, Madrid està superconnectat. Ja no estic parlant d'Espanya, super senzill moure's si vius a Madrid. I jo crec que a mi m'ha facilitat molt la vida discogràfica, empresa, management, televisió, gravacions... No és precís, però bueno, també és guai, no?, dir que vius a Madrid, la capital. De Beniarrés, un grup de música a l'institut, una orquestra, un grup pas de música urbana en valencià, i d'ahir aportar el pes d'aquella edició d'Operació Triunfo, fer-te molt famosa, el coneix moltíssima gent, jo em sorprenc de l'abast que va tindre allò, i a donar-nos grandíssims moments en Twitter. La coreo serà no controle, tiqui, tiqui, ah, ah. Siéntate aquí un momento, por favor. Carlos Wright. Yo siempre tengo razón. Menos cuando no la tengo. Que me guste cantar esto, porque nunca lo había cantado y lo canté y dije... Esto es un cuadro. ¿Utilices Twitter, molt? He utilizado Twitter, ara menos. Fa un temps que prou menos. Que al final pesa un poc. A mi m'ha pesat molt. Jo a vegades no entenc com podeu vosaltres en la pressió de Twitter. Però bueno, també som més ans. I a mi m'ha agradat molt tot el que ha passat. M'ho he passat molt bé i m'ho he passat molt mal també. Però al final a mi sempre em pesa més lo bonico. Sempre. Tinc ixe don. Això no m'ho ha ensenyat ningú des de xicoteta. Sempre m'ha pesat més lo bonico. Utilitzo Twitter, de fet fa 20 minuts he posat un tuit abans de vindre ací per posar un poc nervioses a les meves fans. Però pesa, eh? Em pesa molt Twitter, quan vaig amb molt de cuidar. S'ha d'anar amb cuidar. S'ha d'anar molt amb cuidar i vaig obrir un meló. No, t'hauríem de tindre tant de cuidar, perquè són persones que no tenen res a veure amb nosaltres. Dins solucionen la vida un tuit bo, ni ens la raballa per terra un tuit roïn. Però mira, ahí està. I això a mi, si ho estigui, no m'ho aplique.
I de repente entres en aquest món immens de la televisió, de les productores, de les xarxes, sense renunciar a la teua essència, a la teua naturalitat, a la teua llengua. Sí, a veure, en ningú moment vaig pensar vaig a entrar a OT sense renunciar a... No entrava tampoc en el cap. Per mi no renunciar, és que no sé... Igual que quan vaig decidir cantar que tinguem sort, en ningú moment vaig pensar, buah, serà en català o en valencià, la gent... No? Estava Manu Guix al piano en aquest moment, evidentment Manu va dir, per supost que sí, esta cançó és meravellosa i... Però en ningú moment vaig pensar que això seria guai o revolucionari o que la gent diguera, uau, ho tenia tan normalitzat en el meu cap. Jo vull que sàpigues que quan et vaig veure cantar que tinguem sort, per a mi és una doble emoció. Primer, perquè normalitzes que es puga estar en una televisió de tot l'estat cantant en una llengua de l'estat tan bonica com totes les demés. I dos, quan te vaig veure cantar i ahir ho vaig tornar a veure, em vaig recordar molt i em vaig emocionar. I m'emociona ara. A mi, la meva filla, la cantant igual que tu, l'altra filla que també tocava les caixes i dos fills de dos amics, en el míting que tancava la campanya en el meu poble, abans de ser diputat, jo era regidor del meu poble, havia sigut alcalde, però en aquest moment era regidor, em va encantar justament aquesta cançó, que tingués sort. I m'he encantat quan me la canta les meves filles a mi, i quan la vaig veure ahir, feres una versió preciosa. És que és una cançó que jo crec que a totes les persones que escoltem música en valencià o que parlem valencià, l'escoltes i fa un clic en la teva ment i en el moment. El que siga, siga bo o siga més dolent, i per a mi també va ser així, i crec que vaig dir, és que si no canta aquesta cançó, si no l'haguera cantat al principi, l'haguera cantat al final. Aquesta cançó jo crec que l'haguera cantat sí o sí. Era supernecessari, no sé ni com la vaig fer, perquè ara cada volta que la cante em posa a plorar, o cada volta que la canta algú l'escolta em posa a plorar, perquè va ser super emocionant, i me'n recordo que quan vaig dir, si em dius, el plató va fer, va començar a xillar, i no entenia per què. Vaig dir, què ha passat? I després, amb el temps vaig dir, ostres, serà perquè era Terrassa, és Catalunya, la gent... Em vaig quedar al·lucinada. No ho entenia, perquè allà després se t'obliden les coses. El món que d'OT és indescriptible. A mi, moltes vegades, m'han dit, per què estàs en un partit valencià? No és un dels partits grans. Això m'ho han dit moltíssimes vegades en la meva vida. I a tu t'han dit alguna vegada per què fas cançons en valencià? Sí. No massa gent, perquè ara també tenim la sort que estem vivint en un moment molt bonic amb la música que fem, els valencians, els catalans, els mallorquins. Estem vivint en un moment molt bonic. Jo crec que és molt bonic i crec que s'està demostrant, però sí que hi ha gent que encara em pregunta, però tu per què fas cançons en valencià si ja no el fan falta? Jo què sé, per què no? És que a mi m'agrada cantar en valencià. La fonètica no és la mateixa, i és preciós, i és molt més complicat. I crec que he de fer-ho. Evidentment, ara es canta més en castellà que en valencià. I no soc ni més valenciana ni menys valenciana per cantar en valencià. No ho soc. Ni soc molt menys valenciana per fer-ho ara mateix en castellà. Evidentment, tinc un públic que ja no sol és espanyol, està a Llatinoamèrica, que em vol escoltar cantar en castellà i que li encanta escoltar-me cantar en valencià. Però jo crec que ara 50-50 és perfecte i és el que vull fer. A la millor de ser uns anys ser 100% castellà o 100% valencià. Però jo seré la mateixa. I què opina una discogràfica tan gran com la teua quan presentes projectes en valencià? De fet, ells m'ho proposen moltíssimes voltes. Ho escolten una cançó i em diuen, i està en valencià? Creus que la podríem traduir? Perquè també volen que jo tinga el... Jo què sé,
Una marca, un distintiu. Sí. Una diferència. Sí, com Miki, Miki Núñez, de sí. Catalunya, va estar a OTE, i té un públic català que va pegant voltes per els concerts del rotllo, que diem nosaltres, de Catalunya, però també fa Primavera Pop, de los 40 principals, cantant en castellà. I crec que és superbonico tindre els dos ventalls oberts i que el reben superbé. És que jo crec que és el més bonico que pot passar-te. Jo també ho crec, eh? Jo també ho crec. I jo també, per exemple, utilitzo indistintament sí. les dues llengües, perquè crec que és important que ens veguen, que som capaços de, també de parlar sí. la nostra llengua i que no passa absolutament res. Han hagut molta gent, abans que tu, que han obert camins per a la música en valencià i ara ja no fa falta justificar de per què cantes o no cantes en la nostra llengua. Però jo recordo un moment molt divertit en Televisió Espanyola quan et fan parlar amb els teus pares i tu per primera vegada parles amb els teus pares en castellà, cosa que no hauràs fet en la vida. En la vida, jo vaig quedar menys ma abuela m'ha donat valencià. I diu, en la vida havia hablado con ellos en esta lengua del demonio. Y claro, encima en español. En la vida había hablado yo con mis padres en ese idioma del demonio. Eso deja. ¿Cómo vas a vivir aquella polémica? Yo no me voy a enterar hasta que va a exigir y me van a decir que yo había creado polémica. Yo voy a decir totalmente... natural. Natural i de broma. Jo sempre estic de bromes i a més, en els meus companys de l'acadèmia era... Vamos, a tot hora, jauja. Me ho pense. I jo estava... madre mía, he tenido que hablar con mis padres en castellano, ese idioma del demonio. Ja, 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 vaig dir, és broma. Però, se me ha... però això ho va tallar. Ja, ja, ja. I vaig dir, és broma, però se m'ha fet raro. Sí, perquè sí. Mi padre, Samantha, com estàs? Yeah. I jo, muy bien. I jo no sabia si els havia... No els havia dit ningú que parlar en castellà. Ningú, yeah. Però ells van deduir Televisió Espanyola, castellà. Bueno, ma abuela, perquè ma abuela no parla castellà mai en la vida, crec. Yeah, yeah, yeah. Hem aconseguit, sobretot, Compromís i també Mas País, que al Congrés se'n parle d'una epidèmia silenciosa que és la de la salut mental. I cada vegada són més la gent famosa que ha confessat que en aquests concursos de la televisió han afectat molt a la seva salut mental. I sobretot arran de la mort de Verònica Forqué s'ha posat el focus en les exigències d'alguns programes de televisió i al final els espectadors el que volem és divertir-nos, que vos divertiu amb nosaltres i per a enfrontaments estèrils, insults, provocacions, en fi, això ho tenim al Congrés. Què n'opines d'aquesta pressió que moltes vegades hauràs passat en el concurs? Realment, dins del concurs, nosaltres tenim la sort de que estem totalment aïllats del món. No, no parles amb ningú que no siguin els teus companys, ni tan sols amb els treballadors. No pots. Nosaltres no tenim mòbil, no tenim res de connexió de l'exterior, 0%. I això és una cosa superpositiu. Però què passa? Quan ixes, que a mi se va menjar el món, jo vaig entrar en 5.000 seguidors a Instagram i vaig eixir en quasi 400.000. Com es gestiona això? Que ho conteste, ho llitx, no ho llitx? Això que m'han dit serà de veres? No? I el primer dia és superdivertit, el segon és encara més, el tercer comença a ser menys divertit perquè has llitxit alguna cosa que no t'ha agradat. El quart encara és pitjor i de sobte dius, no sé què fer d'això. Perquè Operació Triunfo, evidentment, s'acaba el concurs i es deslliga de tu. I jo he tingut moments, jo he tingut nits que no puc dormir per hate, per passar-ho realment mal, perquè persones que no conec de res i que no em coneixen de res s'han clavat en mi. És que a mi m'han arribat a desitjar la mort.
Jo ara agarro el mòbil, entro a TikTok i podries llegir de fa 10 minuts barbaritats. Tampoc he sabut gestionar el ser coneguda d'una manera bé sense psicòleg, no ho hauria sabut gestionar perquè per mi venia res de la zona de confort, de tranquil·litat, i de repente ja no ho era. És curiós quan veus aquesta altra part de, en fi, d'estar ahí dalt, de tindre, de que te coneguen. I crec que és molt important el que acabes de dir, perquè de vegades només es veu el que eix davant, però no el que hi ha darrere. I m'ha paregut interessantíssim el que acabes de contar-nos. També he arribat també a la conclusió de quan a mi m'escriuen dient-me que sóc sorda, cosa que no sóc, estem així parlant, bueno, sóc sorda o que cante mal, o que sóc lletja o que estic gorda. Acceptar que el problema no és meu, jo no tinc... El problema no és meu, jo no puc responsabilitzar-me de que aquesta persona m'estigui dient això. El problema no és meu, el problema és d'aquesta persona que necessita créixer, que necessita, sobretot, jo crec que fer teràpia, conèixer més, estimar-se molt més, perquè quan tu t'estimes a tu mateixa i eres feliç en la teva vida, no tens necessitat de dir-li aquestes coses a algú. A mi em va sorprendre moltíssim quan estaves en el programa, una part, jo diria que de la dreta mediàtica, o en fi, o eixa gent que odia tant, et va començar a atacar amb els mateixos qualificatius moltes vegades que m'ataquen a mi. Jo m'he sentit ara molt reconegut, a mi també, en fi, jo llisc a vegades algunes coses, me n'he guardat alguns per quan siga, quan s'acaba la política, de dir, hòstia, això em deien a mi. I quan ho he vist i quan vaig veure allò, jo dic, hòstia, com no va agradar-me a mi aquesta xicona? Si li passa el mateix que a mi. Jo t'he de confessar, en fi, jo no podia veure les gales perquè les gales s'acabaven molt tard. I després... No passa res. El meu col·laborador, el meu periodista, Edgar, me les a l'endemà dia, t'has de veure això. I me ho veia i sobretot i m'ensenyava tuits que parlaven de tu i em sorprenia. I per això el conseller de Cultura, Vicent Marçà, sí, i jo et vam fer molta campanya. Primer perquè eres natural, perquè eres valenciana. I jo què sé, jo me veia com tu quan tenia la teva edat. Jo era, me trobava molt reconegut. El otro día nos encontramos un tuit en redes sociales, evidentemente en Twitter, que tenía que ver con Samantha. Sí. ¿Qué decía el tuit? Ponía, sí, check a votar a Samantha OT 2020. También está bien que nos duchemos. O sea, hecho. Hecho. Ducharse. Hecho. Revisar la agenda. Hecho. Revisar el correo. Hecho. Revisar la prensa. Hecho. Y desayunar. No estaba hecho. ¿Quién puso ese tuit? Compromís. Sí. I fer en campanya primer perquè fores favorita i després quan vas estar nominada. Què et va pareixer allò de que dos polítics es feren campanya per tu? Només vaig eixir, el primer que m'enviarà el meu amic Carles Crespo, va ser estos tuits, que ell és ultrafam, i jo, Joan Palomí, aquestes persones viuen Operació Triunfo. I estan... No era... Són persones normals, eh? Joan, ja l'has votada? Jo sí. I tu li contestaves, sí, sempre, favorita Samantha. I jo, what the fuck, què està passant? O sigui, era superràndom. No m'ho esperava, però em vaig alegrar, la veritat. Jo no sabia que arribava a tants cantons. Els valencians ens calen ambaixadores com tu. Moltes ambaixadores. Però tu, de veritat, una ambaixadora amb aquesta naturalitat de sentir-se valenciana sense complexes. Han hagut molts valencians a Operació Triunfo, però... No parlàvem valencià, no eren de lo millor de poble. Per exemple, al comtat Alcoià no ha arribat mai ningú a OT. Entonces, el meu poble menos. El meu poble estava increïble. Vam posar una pancarta en l'Ajuntament i tot. No ho crec. Estaven i estan supercontents. Em van, des de Villarres, ahí viu Samantha. Sí, viu Samantha.
Home, una persona com tu posa Beniarrés en el món, sense cap mena de dubte. I jo, si fos alcalde de Beniarrés, estaria molt pagat de tindre una, una ambaixadora com tu. I jo també, de tot el que fan, perquè estan sempre recolzant-me. Si algú diu algo regular de mi davant d'algú de Beniarrés, no sé el que podria passar, perquè em tenen en un pedestal. Altra pressió. Saps quina és la il·lusió de la meva vida? De que era executiva, fer el prego. Fer el prego? Fer el prego en festes. I ve una pandèmia i no fan festes en 2 anys. I jo, però mai seràs la pregonera? A mi no m'ha dit ningú res, però jo espero que sí. Que festes són en agost, encara és pronte. Bueno, senyora alcalde. A nosaltres ens van pegar bastant canya, a nosaltres, dic a Marçà i a mi, a Vicent Marçà, perquè érem uns polítics fent campanya per una concursant d'un talent serio? Musical. Sí, sí. Però, en fi, ho assumim. Passa res. I he de dir que també amb Alba Reche també ho vam fer. Parlant d'Alba Reche, per a quan una cançó amb ella t'agradaria? M'agradaria que fos també en valencià. Ella no sé si realment ella parla de valencià, ella és d'Elx. Ja, l'haurà estudiat i tal. Però bueno, la conec, tenim relació, la veritat, i per què no? T'he de dir que ahir una vegada més em vaig escoltar la teua cançó a mitges en la Fumigà, vaig veure, en fi, és una cançó preciosa, plena de vida, plena de sentiment, i la veritat és que vaig gaudir. T'agrada fer aquestes col·laboracions amb altres cantants de la nostra terra? M'encanta. I la Fumigà és que són. És que no tinc paraules, és que són els millors. Sí. Us fem molt pels altres, però són els millors. 2020, Premis Carles Santos. M'encontre en Artur i li dic, col·laborem o què? I em fa, sí. A les 48 hores tenia Ja no fa mal, feta. Així no es fan les coses. És que és un artista. I aquesta cançó va eixir en menys de 48 hores. I per mi és un dels temes de la música en català de l'any. Per a mi també. Per a mi, i no perquè la canta jo, si no la cantara jo, tant ho seria. Crec que és un tema, estic supercontenta, tornarem a repetir experiència de col·laborar segur, col·laboraré amb més grups valencians, seguríssim, catalans també, i mallorquins, però a mi m'interessen els valencians, que crec que ara mateix estem movent nosaltres el panorama i la indústria de la música en català. Manem prou, els valencians, espavileu-se. És així, no? I no passa res. Samantha, sí. Què li diries en confiança a un jove que vol dedicar-se a la música? Que continuï. O sea, que cante, que cante, o que toque, o que faci el que tenia que fer, que no pare, pim-pam, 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 que confie. I, ja, i que passen els anys que passen, però que no pare. Hi ha una persona que li molesta escoltar parlar en valencià o cantar en valencià? Del meu entorn? Sí, que li diries. Una persona que a vegades que li molesta que tu estigues cantant en valencià o que estigues parlant en valencià. Que li molesta? No. No. Ara la meva parella, és de Múrcia i jo no el parlo valencià. I s'apanyarà. Perquè a mi ella ho entén ja. I el parla, Sí. Flavio parla valencià i ho fa molt bé. L'amor és la millor manera d'aprendre una llengua. De veres. Samantha, què li diries a l'actual ministre de Cultura? Jo crec que, bueno, més en els temps que acabem de passar, ha hagut conflictes increïbles. Per exemple, ahir van dir que a partir d'ara els espectacles de deport relacionats amb el futbol 100% estaran al 100% de la seva capacitat. Jo crec que ja ens toca. Que estiguem tots al 100%, no? Jo crec que és igual d'important anar al teatre que anar a veure un partit de futbol. Passa que... Vaig veure un vídeo teu, molt joveneta. Sabia que series de tema. És molt graciós. Què li diries al senyor Rajoy? Ui. Jo el tornaria a saludar. Salut, sort en la vida. Espero que el vagi tot superbé, i a veure si es veig un dia. És que jo no sé què va passar aquest dia ni per què vaig fer això, perquè suposo que seria el president, perquè això seria 2013,
Jo no sé. Samantha, moltíssimes gràcies. Tenia moltes ganes de conèixer-te en persona. Ha sigut un goig parlar amb tu. I per a mi sempre cruza la passarel·la. Moltes gràcies.